Com va, com anem? En aquesta primera trobada des de Ser Catalunya vos volia fer una pregunta. Com va ser el vostre estiu quan teníeu 17 anys? No me contesteu. Jo vos diré com no va ser. Segur que no vareu fer un estiu amb un viatge a Itàlia, una a Eivissa, una a Brasil, després Sevilla, Marbella i acabant a la Xina. I amb avió privat. Sí, ja ho sabeu. Vos estic parlant de l'estiu del Lamine Yamal, que per cert, aquest diumenge ha fet 18 anys. Com va ser la vostra celebració des de 8 anys? A mi els meus pares me van regalar un rellotge de color verd que encara el tenc i mon pare me va dir una cosa. Mentre visquis a casa nostra, les nostres normes. Ell té 82 anys, en tenc 44 i sempre que ho ha trobat oportú, fins i tot ara, me pega una estiradeta d'orelles i me diu quan les coses estan bé o no estan bé. Segurament m'hauria aturat un poquet els peus si jo m'hagués marcat l'estiu que t'he dit. No t'he dit que el Lamine no hagi de viure una vida que voldríem viure tots en 18 anys. Jo, de fet, en 18 anys hagués tingut la seva realitat i mon pare hagués hagut de fer molta de feina perquè jo no trabuqués el cap d'una manera loca. La pregunta és, en Lamine en el seu entorn té qualcú que li aturi els peus, que li recomani prudència, que li digui que per ventura tant no és necessari, tant a nivell de fer i tant a nivell de mostrar. Jo en tinc dubtes que tingui qualcú que el fa anar pel camí assenyat, que el Lamine pot ser molt madur i tot el que tu vulguis, però en 17-18 anys i amb tanta pasta i tanta fama, creu-me que és impossible que no vulguis prendre en algun moment pel camí equivocat. La clau és si de vora tens o no qualcú que te faci anar pel bon camí.